Encendre raspallar les dents almenys 2 cops al dia durant 2 minuts, encara que és recomanable fer-lo després de cada àpat. Farem servir un raspall de cerdes intermitges i capçal petit i farem una tècnica d'escombrat de la dent. Farem moviments circulars i d'una forma no agressiva. Vine a la clínica i t'ajudarem a mantenir una correcta higiene dental. L'anunci de la data definitiva del referèndum ha generat que els grups polítics posin en marxa campanya segons els interessos de cadascú. En el cas d'Esquerra, els republicans ja han engegat la campanya a favor del sí i ho han fet utilitzant una cara tan coneguda com carismàtica. Gabriel Rufián ha assistit a un acte de partit a Molins de Rei i ha assenyalat que l'estat espanyol té mal entès el concepte de democràcia. Hem de posar en perspectiva una mica el fet de que aquí només volem votar, no? Que al final l'amenaça a la seguretat de l'estat és una urna. I al final el que té problemes, el que concebeix la democràcia com un fet absolutament anormal de l'estat espanyol, i no nosaltres. L'1 d'octubre de 2017 es culminarà un procés extraordinari i esgotador, en el que les urnes finalment decidiran la voluntat del poble català. Segons el diputat d'Esquerra, que la pregunta demani si es vol seguir en una monarquia o bé apostar per una república pot ser molt positiu per les forces independentistes. El fet de que es parli de república jo crec que interpel·la molta gent, principalment a gent imprescindible per aquest procés, que és el votant o el simpatitzant o el militant dels comuns, que vol una república, en aquest cas espanyola. Nosaltres li diem que la millor manera d'arribar a una república espanyola és a través del referèndum, a través de primer una república catalana, perquè és l'única factible. Gabriel Rufián creu que el referèndum és una necessitat i que tota la gent progressista participarà a la consulta, estigui o no a favor de la independència.